Ja hem parlat de discutir? Ja hem parlat de com es diuen les coses? Està bé cridar a l'altre i dir-li has sigut tu o no? Primer, paciència, fer un poc de mindfulness, recapacitar, ¿vale? I ara continuem. Vinga, va. Total, que així que entra de puntetes tremolant, amb tota la pell de gallina i, clar, quan va tornar amb els seus companys, li va contar tota la història i li va dir «La casa està en poder d'unes criatures supermalèfiques. He intentat entrar a la cuina, però una bruixa negra m'ho ha tancat i m'ha rapat tota la cara. Jo l'he agafada pel coll i anava a ofegar-la i ja quasi ho havia aconseguit quan una altra bruixa m'ho ha embestit i m'ha mossegat una cama. I va continuar. Ja tenia les dues bruixes apallissades de valent i em pensava que controlava la situació. I la veritat era que mentre el gat la rapava i el gos li clavava mossegades, Manaire intentava fugir, però estava tan marejat que no trobava l'eixida. Ai, pobret d'ell! Llavors ha arribat un gegant alt com un gratacel que m'ha omplit de bastonades tot el cos i la veritat era que era un burret que li havia omplit de parells de coses. Fixeu-vos bé. Jo m'estava barallant amb el gegant amb una mà i ja quasi l'havia vençut i amb les bruixes amb l'altra perquè jo sóc un valent i molt fort. Però al final m'han fet pena. Ho he deixat estar i m'he anat. Sí, serà mentirós. Està bé dir mentires? Xics, està bé dir mentires? Jo pense que no. Oh, i es veu que eren més, perquè mentre me n'anava he sentit una veu molt fort que cridava «Porteu-me'l aquí! Porteu-me'l aquí!» La veritat és que era el gall, enfadat, que cridava «Què aquí?» I els lladres sospitant que Manaire havia fugit com un covard, perquè això és el que era, un covard, però convençut de que la casa estava plena de criatures malèfiques, se'n van anar a fer el mal molt lluny d'aquelles terres i no van tornar mai més. I els quatre amics van formar la seva orquestra per a riure, per a cantar, per a ballar, perquè tant si eres un burret, com un gall, com un gos o un gat, no hi ha res com l'amistat, a que sí, xics? Nosaltres sabem molt d'això. I conte contat, aquest conte s'ha acabat. Però jo ara vull dir unes coses. Hem estat pensant, no?, sobre si està bé o està mal. I jo volia dir-vos, què li passava al burret en aquesta història? Què li passava? A veure, anem a parlar, vaig a fer preguntes i després les direu amb els vostres pares i podeu pujar-les al Classroom, ¿vale? Amb qui es va trobar el burret pel camí? A veure, a qui es va trobar? I què van decidir? Què van decidir? I quan anaven per el bosc era de nit, què trobaren? Podeu dir què trobaren? No, escolte, què se trobaren? I qui era Manaire? A banda de ser un covard i un mentirós, qui era? I me podeu dir com acaba el conte? Vos sembla que l'amistat unís o desunís? Què vos sembla? Teniu amics? Quants amics teniu? Vinga, va. Moltes coses per pensar, I ara sí que m'agrairia molt que fareu un dibuix dels vostres amics i el pujarem al Classroom. Un beset, elefants, un beset, conillets. Adeu!